Ara sí que hi tenim. I després fas aquesta cagada, saps? Perquè jo vaig a fer el tap, no tocar-lo. Vas a fer el primo i ja ho fas. Va, ho vaig perfecte. Ara he fet 3 vegades més punts que ell, Àlex, 3 vegades més punts que en Marçal. Vols que anem a fer punts? Anem a fer punts, vale, anem a fer punts. Aquest joc va de fer punts, ma. Oita. Oh, jugada mestra, jugada mestra. Oh, Peggy! Repetimos. Va. Ai, no. Que la treus, Martí, Oh, de què ha anat? bé. De què ha anat que no la treus? Què dius? Mira. He vist que anava dins i m'he apartat. Ui. Veus, m'he apartat. Oh, cap a dins. Puto primo, nano. Fot-li. Oh. Cap a dins. I remate, nano. Que me la volien treure i he dit, on et penses que vas, primo? Pum. Apa, nano. Xapa la cara. Què passa, Martí? Amb els punts. No sé què deies dels punts, tio. No sé... Que aquest joc va de fer punts, que ets un primo. No sé què deies dels punts, Martí. És que no sé què... Veus? He espantat a la bola. Va, que te la deixo en bandeja. De res. Això sí que és una bandeja. És més gol meu que teu. Va, que t'ha deixat en bandeja. No, ja ho defenso. En safata. Què, faràs alguna cosa o ens ho mirem? No, no entro. Home, perquè estava vigilant. Marçal. Tomàs Riera. Tomàs Riera. Mira. Absolutament ineficient. No només ineficient, sinó que imparable per part nostra. No, només Ara que t'ensenyaré... Martí, i la treies mira de com dins. es fa. Si saltaves la treies... Oh, cap a dins. Puto primo, nano. No hi va. Bueno, si els hi deixes en safata, potser sí que hi va. Oh, merda. He saltat massa... Oh, golasso! Mira, quin golasso, Buah! I tu intentant-lo robar. Neta, nano. No el toquis! No el toquis perquè... Que no la toquis, collons! Que tens 420 punts. Tu, aviam si algú és capaç de dir-me què és aquest sonidito. Aviam. Atenció. Tu, Martí, no sentiràs el sonidito, És una birra? Ep, Sí. què ha sigut això? Saps quantes em porto? Porto 2 bolls i dues desperados d'aquelles grosses de llauna. I estic aquí. Estàs normal, això és per estar normal. I això per estar normal. I ara el que vol és conduir, saps? Podria conduir perfectament. De fet, Traedme mi cotxe! conduiria més bé que estant serè, jo crec. Va. Bésame! Què he fet amb la meva vida? Deixar-te-la perquè fessis gol. I no ho has fet. Oh! Tributito! Àlex, estàs sol! Oh, que malament. Oh, merda. Oh, no pot ser. Què ha passat? M'ho ha semblat a mi o l'ha tocat? L'has tocat tu? No, jo no l'he tocat. Dic que l'ha tocat ell a mi idea. Ah, sí, crec que sí. Sí. Perquè si no la treia. Si no la treia. Desgraciat. Si no, jo la treia. És del Barça, aquest. Ens limitarem a no comentar-ho. Sí, tio. Ha començat el Birra Nostrum a casa amb Martí. Va, mira gol, que bé. ja està. Bona. I la roba, nano. I la roba! Com a Mallorca, Era un gol largo, Jo molt tonto. Ha decidit fer menys punts. He anat a assegurar.
Hola? M'acaba de Perdó. petar la connexió que flipes? Ah. Pensava que ho deies perquè l'he tocada i quasi bé li deixo un easy igual. No, m'ha petat a mi el... Oh, nen. Va! Bé! Oh! Centro! Eva! Bona. La comunicació és important. Upa. Aquesta és nova, eh? Tu, això és a Los Angeles, no? Això sembla. Com es diu el pie? Ah, no, aquesta n'hi havia set. Ja l'havia vist. És el primer cop que el veig en Mérida. Fa mal als ulls. Un dia que hi vam ser, un dia que hi vam jugar. Un dia que fa una vam ser mica de aquí a Los mal. Angeles, el vam No. muntar. Marçal, vols anar a Los Angeles, Marçal? La veritat anem és a- que no em diu res, Los Angeles a mi. Està ple de... Què? Està ple de bandes. Cares, Marçal, t'has de canviar de cotxe. però si faig això amb aquest, Martí, què vols que facin el que jugo bé? Pobra gent, deixa'ls que facin el... Jugaré marxa enrere perquè si no, pobra gent... De fet, si Sí, hagués anat de malament. cara, potser hagués fet... Malament. Qui va? Oh! Molt bé, Martí. L'he rematat perfecte, crec. No sé què collons pretenies Ah, amb que això. ha sigut tu, Hombre, si ha Martí. sigut en Martí, que flipes. Consagren de l'altre equip. Que tu indonesians, tu com has fet vida? Oh, quin control que hem fet. Estima que no he pogut continuar. Quin control, ja no he tocat la gola, no sé tu. No? Pues... Oh, que bona! Merci. Va, suavemente. Va, Marçal, remata, va. Bueno, o no. Eh, Els de l'altre equip també tenen un Downy. Són uns copions, ja. És el Martí. És un Martí. Qui és el Martí? En Fred. El Martí de l'altre equip és... En Fred. En Fred. Que és tonto, tio. Gol. No, perquè estava aquest a davant. Meva! Ui, L'has dit, eh? estava just a sobre, estava just a Aquest és el problema, per això dic meva. Gol, gol. Que faig un Martí, que faig un Martí. Però l'he salvat a fondo i m'heu d'estar agraïts. I... Centra la Marçal, igual i que remata. No, faig gol. No, Doncs no faig gol. hauries de jugar amb equip, eh? És un joc de Aviam, Martí, veient com Marçal, esteu jugant, que Marçal. tota la cara se'n propi a l'Àlex quasi... Àlex, anem una altra partida. Va, que voy. Centro. Era broma, primos. Ja, han caigut directament en la meva Jo trampa. tampoc la toco. Hòstia puta, que dolents. Perdona, la meva era estratègia, el teu no ho sé. Va. Va, Marçal. Martí, m'has posat nerviós. Perdó. Serà dur. 10 paquets, els... Bueno, Sereu paquets els dos, nano? que ha sigut estratègia, totalment. Oh, xuto, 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 xuto. Hòstia puta. Meva, dejarlo. Àlex? Te l'he deixat, ja m'he parat. Ui, Gol, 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 gol. Ei! pobra gent.